Perquè ara anem a tecnologia per nens. Vosaltres, la idea és que teniu fills i només hi ha dos tipus de persones. Els que, en relació a la tecnologia, els que diuen a mi m'és igual que facin servir les coses, li poso la maquineta i ja segur que aprèn coses, que utilitzen l'iPad o la tauleta d'alguna manera com a comandament a distància. Vull apagar el nen, li deixo la tauleta, es comença a jugar i s'apaga. Jo haig de reconèixer que tinc una tauleta a casa com a emergència quan ve algun nens, quan ja arriba un moment que deixo la tauleta i els nens s'apaguen. A l'altre extrem hi ha els pares que diuen no vull tecnologia. Només joguines de fusta que no facin soroll ni fa res, no vull tecnologia. Perfecte. Doncs al mig... Tu quin pare seràs? Bé, jo estic decidint, com et pots imaginar, tinc un dilema a casa que no caldria explicar, però... Encara no ho has decidit. No ho hem decidit. Hi ha una disparitat d'opinions. No, però si hi ha un punt intermig segurament és el bo. És el que ens explicaràs ara. Sí, jo estic d'aquest punt intermig... Sí. De fet, jo l'utilitzaré. Mira què et dic. Es diu Sami Apps. El van crear una parella de Lars alemany i la Evelyn catalana, que van ser pares joves i es van trobar amb aquest dilema. I en lloc de dir anem a buscar un acord, van dir anem a trobar una manera de trobar un punt mig, d'alguna manera. Com va ser aquest punt mig? Van crear Sami Apps i d'alguna manera van buscar crear aplicacions perquè el nen pogués utilitzar en el seu dia a dia durant el seu desenvolupament sense que això afectés que vés a saber què es troba al món de la tecnologia. És a dir, més enllà de jocs de tota la vida, són aplicacions pensades per desenvolupar el nen. I de fet, m'acabo de veure que tinc una bandera d'Espanya just aquí. T'has fixat o no? Perquè també curiós, em poso una estona. S'han d'aprendre, les banderes. Les banderes s'aprenen. És perquè està en 4 idiomes, aquesta aplicació, català, castellà, alemany i anglès, que són les 4 banderes que surten. I dins d'aquest projecte estan ara desenvolupant una aplicació que es diu Sami Kids Safe Video Player, que és bàsicament un reproductor de vídeos infantils. Hi ha el YouTube Kids, però es veu que no acaba de funcionar bé pel control parental, i llavors ells el que proposen és aquest reproductor de vídeos que veiem, que és que els pares prèviament fan una tria de tot de vídeos, els posen en 5 categories, aprèn sèries, balla, riu i preferits, i el nen té la sensació, quan navega per aquest buscador, per aquest reproductor de vídeo, que ell és absolutament lliure. Però no és així, perquè els pares han fet tota la selecció prèvia. Molt bé. Tenen sistemes per controlar el que fa el nen, controlar el temps que s'hi està màxim diari, i de fet 4 idiomes, van néixer en 4 idiomes, estan en 22 idiomes, 20.000 descàrregues en 6 mesos de vida. Al cap i a la fi han aconseguit crear aplicacions per nens a través dels pares. És a dir, els pares són qui enamoren amb aquestes aplicacions i els nens, al final, un nen petit, l'enamores a nivell tecnològic tant amb una aplicació per grans com en un joc pensat per ell. Ells juguen i s'ho passen bé i això és el que han de fer, gaudir. Els 4 idiomes volia dir això del reproductor de vídeos. Bé. Sami Apps. Sami Apps.